Alcalde, bon dia. Hola, bon dia. Ara ho apuntàvem, que des de les entitats municipalistes havien fet peticions que el confinament passés de comarcal a vegueries. Com s'han quedat quan han vist que tindrem una setmana més de confinament comarcal? Bé, doncs nosaltres el passat 10 de març, ara fa un mes i una setmana, a petició del propi govern, que ens va demanar que si hi havien de haure noves mesures de restricció a la mobilitat, que estudiéssim des del municipalisme quina era la nostra visió, i els hi vam trametre una proposta escrita i coordinada entre l'Associació Catalana de Municipis, la Federació de Municipis de Catalunya i l'Associació de Micropobles de Catalunya. Un mes després, la setmana passada, quan ens van dir que la proposta era tornar a la restricció de mobilitat comarcal, els hi vam demanar un punt de reflexió respecte al document que els havíem fet arribar un mes anterior. I avui tornem a dir el mateix. És a dir, entenem que la situació hem de ser el més cautelosos possible, però tampoc no s'entén la mesura de restricció de mobilitat comarcal, no? Perquè això també deixa un cert greuge en funció també dels territoris. I també s'entén l'àmbit metropolità de Barcelona, que ha de tindre un tractament específic. Per tant, nosaltres continuem reivindicant des del municipalisme català aquesta necessitat que l'àmbit de confinament perimetral sigui la vegueria i tenint en compte també la idiosincràsia de l'àrea de Barcelona. Perquè, per exemple, per visualitzar-ho, vostè que és alcalde de Deltebre, un confinament comarcal, què els implica i què millorarien amb un confinament, per exemple, per vegueria o regió sanitària? Bueno, pues mira, amb el cas, jo, a banda de ser president de l'Associació Catalana de Municipis, com bé diu, soc alcalde de Deltebre, i a Deltebre, el que és el delta de l'Ebre, nosaltres, a banda i banda de riu, som dos municipis diferents, de dues comarques diferents, és a dir, per una banda tenim Deltebre, a una banda de riu, i travesses el riu amb el pont i tens Sant Jaume d'Enveja. I Sant Jaume d'Enveja, a hores d'ara, forma part de la comarca del Montsià, i Deltebre forma part, a hores d'ara, de la comarca del Baix Ebre. I Deltebre i Sant Jaume formen un nucli de serveis amb l'àmbit comercial, amb l'àmbit sanitari, amb l'àmbit social. I, per tant, vol dir que no té cap tipus de sentit que per travessar un pont, que et veus de banda a banda, no puguis fer-ho per les restriccions de mobilitat, no? I que et ve moltíssima gent al teu ajuntament i et diuen, escolta, jo no puc anar a Sant Jaume com he anat sempre a fer la compra, o gent de Sant Jaume que acaba venint per les nits a urgències al cap de Deltebre o alguna altra situació, per tant, no s'entén. L'àmbit de vegueria seria molt més realista a nivell de realitats de mobilitat dels propis municipis. Això ho vam traslladar en l'àmbit general català el 10 de març i per això avui continuem reivindicant no només això, sinó també reivindiquem des del municipalisme català una cosa que jo crec que és bàsica com a regles del joc, que és que la veu dels municipis se pugui fer sentir i que, per tant, volem una participació efectiva al PROSICAT, que és el que fa mesos que estem també reclamant. Doncs Lluís Soler, president de l'Associació Catalana de Municipis i alcalde de Deltebre, gràcies per acompanyar-nos. Bon dia. Molt bé, gràcies a vosaltres.